Desperta, Rosselló, de Joan Amade. Ai, desperta, Rosselló, sí, vell Rosselló, desperta, que si dorms al teu racó trobaràs la llar deserta i les serps hi niaran. Quan la llum serà atodada, morirà la fe sagrada. Doncs, Rosselló, endavant. Tam, patantam, que les figues són verdes. Tam, patantam, que ja maduraran. En aquest dia de festa vos convidi per demà, amb la flor de la ginesta alçada al cap de la mà, a lluitar, com ho demana, amb bons fills del Rosselló, per la llengua catalana que hem de defendre millor. Tam, patantam. Llengua viva, llengua santa, te parlarem sempre més. L'ocellet canta que canta, com sa mare li ha après. Nosaltres, fent de lleusetes, refilarem més que mai, en cançons que ens hem set fetes i que alegren tot l'espai. Tam, patantam. Si n'hi ha que els hi fa nosa, llengua del nostre passat, nosaltres veiem la cosa de molt diferent costat. Que si nos deien un dia parleu pas més en català, la raça s'aixecaria amb un garrot a la mà. Tam, patantam. Un matí, si d'altres roses espallegen el roser, veurem com totes les coses floreixen elles també i ballarem la sardana de la mar al Canigó quan tocarà la campana de la gran resurrecció. Tam, patantam. Heu escoltat Desperta, Rosselló, de Joan Amade.